l'escalada és parla per si sola, eh? és una meravella, està ben plantada, ben posada, ben dibuixada, és generosa d'espais i de llum, és encara, evidentment, una escola en creixement, de manera que jo crec que és una de les realitats que simbolitza millor el que està passant amb l'educació d'aquest país. Jo crec que aquí és una mostra no només amb aquesta escola, sinó amb tots els nous equipaments educatius que tenim, els de nova planta i els reformats. Doncs és una demostració de la bona relació, però també sobretot de compartir prioritats amb el govern de la Generalitat de Catalunya. I en aquest sentit, l'educació és aquella prioritat que fa que la nostra societat doncs sigui més igual amb oportunitats, i això començant pels més petits. En situacions de creixement, a més d'ensenyar i a més de formar ciutadans, escoles i instituts, hi ha un paper d'assentament, d'arrelament, de treball sobre la identitat, la història, les característiques d'un barri, d'una ciutat. I per tant em sembla que és segur que un estat com Terrassa, amb aquest ritme i amb aquest dinamisme, necessita imprescindiblement de la millor educació possible. Un altre aspecte que també m'agradaria destacar és que aquesta escola també és una de les que hem triat, perquè així ho hem decidit tots de conjunt, hem triat perquè sigui un pati obert d'aquells que donen servei un cop l'escola doncs ha tancat perquè s'ha acabat la jornada, que donin servei doncs als nois i les noies del barri que puguin venir aquí. I no oblidem que estem en un barri, que és el barri de la Maurina, i que estem desenvolupant també, d'acord amb el govern de la Generalitat de Catalunya, un pla de barris, i per tant, i que l'escola hi està intervinguent i està participant de manera molt activa. Aquí hi ha una qüestió d'actitud que en fi, jo crec que és un dels valors que en aquests últims mandats han aparegut d'una manera més explícita. El país està aprenent a governar-se d'una altra manera gràcies a aquesta cooperació, en aquest llenguatge nou de prendre decisions, de signar compromisos de corresponsabilitat i de plasmar-los no només amb bones intencions sinó en actuacions concretes. No? I que a més tenen aquest aspecte d'integració. Aquí hi ha educació, però hi ha urbanisme, hi ha serveis socials, hi ha els plans d'entorn, la llei de barris, i aquí tot és un teixit molt fi i molt delicat, però és el que fa possible que aquest país segueixi mostrant una capacitat de generar convivència i qualitat de vida exemplars.